Hola, benvinguts i benvingudes a aquest vídeo, on farem una introducció a les xarxes locals, un concepte clau dins del mòdul de xarxes locals del cicle de sistemes microinformàtics i xarxes. Parlarem de què és una xarxa local, on les trobem, quins components la formen, i tots aquests coneixements us ajudaran a entendre com es comuniquen els dispositius dins d'una aula, una oficina o fins i tot a casa vostra. Som-hi! Aquests serien els objectius d'aquest primer vídeo. Entendre què és una xarxa local, identificar exemples de xarxes locals al nostre entorn, conèixer els components bàsics d'una xarxa local cablejada i diferenciar una xarxa local d'altres tipus de xarxes. Però què és concretament una LAN, una xarxa local, Local Area Network? És una xarxa de dispositius que estan interconnectats entre si. I quins són aquests components que formen part d'una LAN? Doncs tenim els hosts, tenim els perifèrics compartits, tenim els dispositius de xarxa, tenim els medis de transmissió, que és com viatja la informació per la xarxa. Aquests medis de transmissió poden ser guiats o no guiats, és a dir, els guiats són aquells on la informació viatja sobre un medi físic, com pot ser el coure o la llum en el cas de la fibra òptica. I no guiat seria, per exemple, a través d'ones utilitzant l'aire com a medi de transmissió. Més endavant dedicarem tot un vídeo als diferents medis de transmissió. Després també tenim que formen part dels components d'una LAN tots aquells protocols i regles. I per què ho necessitem, això? Doncs perquè els dispositius entre si necessiten parlar el mateix idioma per comunicar-se. Més endavant també dedicarem tot un vídeo a parlar de quina manera es comuniquen aquests dispositius i quins estàndards existeixen. Aquí tenim alguns exemples de possibles LAN. Un exemple seria una aula, un altre seria casa nostra, el nostre router wifi i els ordinadors o mòbils que tenim connectats, una petita oficina, un bar o restaurant, una botiga. Com veieu, les LANs poden estar a tot arreu. Quins són els components bàsics que trobem explícitament en una xarxa local? Tenim els routers, tenim el switch, tenim els hubs, podem trobar servidors, podem trobar ordinadors, portàtils, podem trobar firewalls, que tot això ja ho veurem més endavant, telèfons connectats, diferents punts d'accés, diferents medis de transmissió, com hem comentat, pot ser el medi WAN, el medi LAN, medis inalàmbrics, d'acord? Un dels components més importants, òbviament, dins d'una LAN serien els hosts. Els hosts són aquells que envien i reben tràfic dels usuaris. És el nom genèric que se li dona a lo que és el dispositiu d'usuari final. Un host pot ser, per exemple, un portàtil, un ordenador o pot ser també un mòbil. Els hosts necessiten una IP per identificar-se dins de la xarxa. També en vídeos posteriors veurem què vol dir tot això de les IPs. Un altre tipus de perifèrics que trobem dins de la xarxa o components són els perifèrics compartits. Aquests no es comuniquen directament a través de la xarxa. Necessiten un host per accedir a la xarxa, però ells mateixos no hi poden accedir perquè bàsicament ells no tenen IP, llavors no poden ser identificats dins de la xarxa, com per exemple seria una impressora sense IP o un disc dur en el qual el tenim compartit, però si no té un ordinador on connectar-se no podríem accedir a ell. Dins dels dispositius de xarxa anem a veure què són. Els dispositius de xarxa es connecten normalment a altres dispositius, principalment a hosts. El que seria un router o un switch, el que fan els hosts és connectar-se a ells per a poder comunicar-se entre si. Què fan aquests dispositius com els routers i els switch? El que fan és gestionar i controlar el tràfic de la xarxa. Finalment tenim una classificació de les xarxes segons els diferents tipus. Tenim una classificació segons l'extensió geogràfica. Per exemple, tenim les LAN, que ja hem vist el que són les xarxes d'àrea local, que serien per xarxes petitetes. Després tenim les MAN. Què són les MAN? Les MAN són xarxes d'àrea metropolitana, com podria ser, per exemple, un campus universitari, un hospital, un institut, un poble petit, per exemple. I què és la WAN? La WAN és la pròpia internet. Un altre tipus de classificació tenim segons el tipus de servei. Tenim el client-servidor, on el client, què fa el client? Fa peticions al servidor i aquest li serveix el que ha demanat. Un exemple molt obvi seria quan nosaltres al nostre navegador cerquem una pàgina web. Ho fem a través d'un client
i el servidor és qui ens ofereix la pàgina web que nosaltres hem buscat. Dins d'aquesta tipologia trobaríem la secció de P2P o peer-to-peer. P2P seria la comunicació entre iguals, és a dir, entre dos ordinadors que tant un com l'altre fan el rol de servidor i de client, segons com vingui. Finalment, tenim una altra classificació que és segons la topologia de xarxa. Aquesta pot ser a nivell físic, és a dir, ens diu com estan físicament organitzats els dispositius, és a dir, físicament com estan connectats, és algo tangible, algo que podem tocar. En canvi, la topologia lògica ens indica més de quina manera la informació viatja a través de la xarxa. D'acord? Jo entenc que a vegades costa una mica diferenciar entre topologia física i topologia lògica, però que deus donar la idea que la física és aquella que és tangible, és on físicament els ordinadors estan ubicats, en canvi la lògica és com viatja la informació, perquè potser hi ha una sèrie d'ordinadors que físicament no es troben al mateix espai, però sí formen part de la mateixa xarxa, encara que no estiguin físicament al mateix lloc. I fins aquí aquesta petita introducció a les xarxes d'àrea local. Ara ja sabeu què són, per a què serveixen i quins components bàsics la formen. A partir d'aquí, començarem a treballar amb xarxes reals i a entendre com es configuren i instal·len en propers vídeos. I fins aquí, moltes gràcies.